Bé, avui fem una activitat que consistirà en recordar una miqueta del dia d'ahir, que va ser el dia de la dona treballadora, i aquí nosaltres tenim una alumna que ja porta... Quants anys portes aquí a Catalunya? Tota la vida, no sé. Vas néixer aquí, oi? Sí. Molt bé. Pots dir el teu nom? Em dic Hafsa Haman, i soc de Marroc, no soc d'aquí, i els meus pares de Marroc. De quina Vaig néixer aquí. De quina ciutat són els teus pares? Els meus pares són de Marroc. De quina ciutat? De Marroc. Ciutat és un país, no pas una ciutat. Marroc, la ciutat seria Terrassa, Sabadell... Ah, vale, de l'Aratxe. De l'Aratxe. On està l'Aratxe? En Marroc. Molt bé. Al nord, al sud, a l'est, a l'oest? A Àfrica. No, fi Shamal, fi Genol, fi Sharq, fi No ho Gharb. sé. No ho saps, molt bé. De què parla aquest text que tens aquí davant? Parla de la situació de la dona que en 1900... Primer, si no t'importa, el pots llegir, que tu llegeixes molt bé. No, sí. Llegeix-lo, sisplau. No passa nada. No, però vull que ho llegeixis, t'he dit, sisplau. La celebració de la data de l'incendi corregut el 1908 en una fàbrica tèxtil de Nova York. En aquest incendi hauria mort un centenari de treballadores que s'havia declarat en vaga i tancat dins